La segona cita de Supergran Slam del 2023 ha finalitzat al Club Esportiu Vall d'Oreig, una competició amb 274 parelles participants. A primera categoria masculina, Enric Sant Martí i Tonet Sans s'han imposat per 6-1 i 7-5 a Jesús Ruiz i Andrés Britos. Bé, com bé dius, hem fet un molt bon primer set que al segon no aconseguíem aquesta regularitat i quan no aprofites, si no generes oportunitats, que crec que no les hem generat, no hem merescut anar per davant, els rivals sempre tindran alguna i hem tingut la sort o l'encert, digue-li com vulguis, de salvar la pilota de set o una o dos, no sé si han sigut dues i mira, tot seguit hem fet el break i ens hem pogut endur el títol. Gràcies, Elder. Pues sí, la veritat és que no vam poder jugar el primer Supergran Slam a Figueres, per tant, veníem amb molta il·lusió de jugar aquest torneig. A més, feia quasi 2 mesos que no jugàvem junts, perquè el Tonet està donant la volta al món amb el World Padel Tour, així que molt feliços i ara a preparar el següent torneig ja. Per la seva part, a primera categoria femenina, les guanyadores han estat Ana Ortiz i Laia Rodríguez, després de doblegar per 6-2 i 7-5 a les finalistes Ainara Pozuelo i Lara Tena. Al primer set veníem fent les coses molt bé, estàvem deixant anar el nostre joc, el que sabem fer i sobretot no gaires errors. Al segon set nosaltres hem baixat bastant, hem començat a fer bastants fallos, potser ens hem relaxat una mica fins i tot, però elles també han sabut treure el seu joc i ho han demostrat i al final ha sigut potser una mica d'enfado entre nosaltres el que ens ha fet reaccionar i hem acabat jugant el que considero que és el nostre millor nivell. Hem tingut un torneig molt dur, hem anat de menys a més i hem jugat una final molt bé, molt tranquil·les i amb el cap sabent el que teníem que fer i al final ho hem tret. Bona tarda, acabem ara mateix les finals del Supergran Slam del Club de Vall d'Oreig. Un cop més, una participació altíssima, un gran nivell de pàdel i hem pogut gaudir d'unes finals fantàstiques. Felicitar el club per tota l'entrega que fan els seus empleats durant aquesta setmana, felicitar els jutjàrbits que han estat totalment entregats als problemes meteorològics que han anat sortint aquesta setmana i, com no, felicitar tot l'estaix tècnic de la Federació Catalana de Pàdel, liderada per Albert Nogueras, la Meritxell Ibáñez i tota la gent que ha estat aquí dedicant moltes hores. Moltes gràcies a tots, molt pàdel per tots i seguim endavant, treballant pel bé del pàdel català.